Aquest gol des de fora de l'àrea de Jordi García a la pista del Lleida Llista és la primera diana del Reus Deportiu en l'era de l'Hockey Lliga. Gairebé 20 anys després, Sergi Aragonès va aprofitar una bola a l'interior de l'àrea per fer el gol 2.500 del Reus al Palau d'Esports i contra el Pas Alcoi. Gols com el de Lluís Teixidor en la final del play-off contra el Barça. El de Xavi Caldú en la darrera victòria del Reus al Palau Blaugrana el desembre del 2010. O el golaç de Raúl Marín en el partit contra el Tenerife del curs 2010-2011, en què el Reus es va proclamar campió de Lliga, són algunes de les dianes que ha pogut celebrar la parròquia Roig i Negre al llarg d'aquest temps. Els aficionats ganxets també han vist gols de jugadors, com el tordarenc i jugador de l'Oliveirense, Marc Torra, del pitxitxe de la Lliga del curs passat, Àlex Rodríguez, de l'actual defensa del Palafrugell, Romà Vancells, del mag d'Olot, Marc Julià, o del mateix Sergi Aragonès. Però també han festejat dianes de jugadors formats a casa com Xavi Rubio, del killer i líder de l'actual Reus Raúl Marín, d'un dels grans defenses que ha vestit els colors roig i negres com Albert Casanovas, o de l'actual capità Joan Salvat. Tot plegat fa que el Reus tingui una mitjana de 125 gols per temporada des del curs 2002-2003, incloent-hi els partits de play-off. Unes 2.500 dianes que han portat tristeses, com per exemple les de la final de play-off perdudes davant del Barça, o alegries, com l'Hockey Lliga aconseguida fa uns anys. Enguany es recupera la fase final i el Reus somia en repetir aquella nit del 2011.